1 de maig, Dia Internacional de la Classe Treballadora. L'1 de maig no és una festa, és una jornada de lluita de la classe treballadora i comença amb repressió. El 1886, a Chicago, treballadors en vaga per la jornada laboral de 8 hores són reprimits i diversos sindicalistes després són executats. 3 anys després, el 1889, la Segona Internacional fixa l'1 de maig com a jornada de mobilització obrera. I als Països Catalans la resposta és immediata. El 1890, a Barcelona, Sabadell, Terrassa o Alcoi es fa el primer 1 de maig, amb vagues i aturades massives. Parlem d'una classe treballadora que viu explotada, jornades laborals de 12 i 14 hores, salaris miserables i cap dret laboral. Al 1891 es repeteixen les mobilitzacions, però la repressió és molt dura. Detencions, violència i persecució del moviment obrer, especialment anarquista. A partir d'aquí, el moviment no desapareix, es reorganitza, adapta les seves estratègies i continua creixent. El 1910 neix a Barcelona la Confederació Nacional del Treball, el gran sindicat anarcosindicalista. I l'1 de maig es consolida com una jornada clau de lluita obrera. El punt d'inflexió arriba al 1919 amb la vaga de la canadenca. Una vaga que paralitza Barcelona i gran part del país. La classe treballadora organitzada força l'Estat a acceptar la jornada laboral de 8 hores per llei, una de les primeres a Europa. Però la resposta del poder és violència. Conflicte obert entre patronal i moviment obrer, pistolarisme, repressió i assassinats de referents com Salvador Seguí o Francesc Layret. Durant la Segona República, l'1 de maig es converteix en una jornada institucional, però sense deixar de ser reivindicativa. Amb el franquisme, per sorpresa de ningú, es prohibeix, però la classe treballadora continua lluitant en la clandestinitat, vagues, organització i resistència. El 1977, ja en el final de la dictadura, l'1 de maig torna als carrers. A Barcelona hi ha una de les mobilitzacions més massives d'Europa Occidental en aquell moment, i amb la crisi del 2008 al 2013, l'1 de maig recupera tota la seva força combativa davant de la precarietat, l'atur, les retallades i la pèrdua de drets. Això no és història passada. Avui, als Països Catalans, la classe treballadora continua patint salaris baixos, temporalitat, dificultats per accedir a l'habitatge i condicions cada vegada més precàries. Per això, sindicats com la CGT, hereva de la tradició anarcosindicalista, continuen organitzant i lluitant. Perquè els drets no es demanen, es conquereixen. I perquè cada dret que tenim avui és fruit de la lluita de generacions de treballadors i treballadores. Si no lluitem, els perdem. Aquest 1 de maig, organitza't, mobilitza't i surt al carrer, perquè la lluita de la classe treballadora continua.